autoodi. L'autoodi és el que fa que tu no parlis la teva llengua perquè penses que és una cosa dolenta, negativa i que no serveix per res. Article llegit. L'autodi és considerar la pròpia llengua com una eina no vàlida per a la comunicació general amb els altres. Quanta de gent coneixeu que xerra sempre en castellà si no és que sap que l'altre 100% xerra en català? Quanta de gent xerra en castellà amb altres persones que xerren castellà però que saben català perfectament perquè han anat a escola amb tu? Clar, aquí podria haver una mica d'autoodi, no ho sé.